que és una crisi de govern, perquè el PP, el Partit Popular, està governant gràcies a un soci friqui que es diu Vox, que cada trimestre mos deleita amb crisis cadascuna de les quals va superant l'anterior. 128 dies, 95, 77... Si seguim amb aquesta progressió matemàtica, la propera crisi toca d'aquí 49 dies. Per tant, dia 3 de juny, els abans que tindrem una nova crisi a dins del grup parlamentari de Vox. Crec que hi ha consellers que cercam fantasmes, com ho vam veure la setmana passada, i ara tenim també fantasmes al Parlament. I per tant, crec que tot això és un exercici per a aquesta comunitat autònoma que no es mereix la ciutadania. És el partit garante de la estabilitat, de la serietat i del treball. I així vamos a seguir des del Partit Popular. Jo, en cuanto a hablar de crisis, veo otros partidos desde, o a los cuales no se les está poniendo el foco.